Per garantir la supervivència i la plenitud de la llengua catalana cal sancionar amb tot rigor i sense que tremoli el pols a qui vulneri la legislació lingüística vigent a Catalunya que es desprèn de l'actual Estatut d'Autonomia. Perquè si, per exemple, avui qui se salta l'estat d'alarma és sancionat, qui no compleixi la llei de política lingüística també ha de ser sancionat. O és que només es pot multar des de Madrid? Esclar, com que tota la vida els catalans hem pagat les multes que ens imposa Espanya, ara els espanyols pensen que nosaltres no podem fer el mateix. Doncs ens hem d'acostumar a exercir el poder, encara que en aquests moments només sigui autonòmic. Perquè ha de ser com una mena d'entrenament per quan tinguem el nostre estat independent. I no oblidem que els estats persegueixen, multen, coaccionen a qui vulnera la seva legislació. Però ara hem de ser al màxim d'exigents amb que s'acompleixin aquelles lleis que promouen, garanteixen i defensen la llengua catalana. I qui no les vulgui acomplir sempre li quedarà Cuenca o Valladolid.